Més de 500 atletes van participar diumenge a la 32a edició de la cursa de Bellavista, que va aconseguir mantenir unes xifres de participació molt semblants a les de l'any passat. La prova organitzada pel grup Fundistes Bellavista va ser puntuable per la Copa Catalana i va mantenir les dues distàncies de les darreres edicions, una cursa de 5 quilòmetres i una de 10. Per segon any consecutiu també va haver-hi una sortida de marxa nòrdica, impulsada per l'entitat organitzadora, amb prop de 100 participants. Aquest any està molt, per mi, m'ha agradat molt més perquè han canviat la meitat del circuit i m'ha agradat molt més perquè hi havia més baixada que no pujada, encara hi ha 5 quilòmetres de pujada, però bueno, molt bé, molt bé, a mi m'ha agradat molt. Jo he fet el 5, és el que faig habitualment, i bueno, no han canviat el recorregut, sempre és la mateixa, ja sabem el que tenim a davant, però ha estat bé, la mitja hora que han adelantat ha sigut molt bona, molt bona. Ha estat molt senzill, molt planer, molt maco, la zona de Milpins molt xula, i res, molt bon ambient, bona companyia, bé. Una edició de la prova que va plegar atletes de gran nivell, com el campió de Catalunya de marató, Xavi Tomassa, de Running Les Franqueses, que es van portar a la cursa de 10 quilòmetres amb un temps de 33 minuts i 49 segons. Doncs era la primera vegada que venia i m'ha agradat molt el circuit. Vas combinant asfalt, amb terra, pista, corriols, o sigui, és molt maco. Carles Mutlló, de Running Les Franqueses, va entrar en segona posició i va completar el podi Òscar Rodríguez, també de Running Les Franqueses. Pel que fa a la categoria femenina, la vencedora va ser Vanessa Sancho, de Running Les Franqueses, amb un temps de 41 minuts i 43 segons. Enca Vinyes, del Club Atlètic Granollers, va ser segona i va completar el podi Florent Bertolet. La prova de 5 quilòmetres se la van portar Alberto Viera, també de Running Les Franqueses, amb un temps de 17 minuts i 53 segons, mentre que la vencedora femenina va ser Clara Hernández, del grup atlètic Lluïsos, creuant la línia de meta, amb 21 minuts i 14 segons.